Com hem arribat fins ací? El rastre és el lloc on han anat acumulant-se les coses que ens van pertànyer. Es desmemòria. Va darrere de tot com una ombra, dependent, borrosa. Si ens quedem parats, ens trobaran. Va, anem, seguim. Confia en mi, jo sé com fer les coses. Podríem dir que sempre estem en guerra. Una guerra sense morts aparents. La guerra de sempre. El nord i el sud, els de dalt i els de baix. Vam quedar de passar pàgina, oblidar i començar de nou. I jo vull lluitar d'una altra manera, no per cremar-ho tot, però sí per encendre-ho. Per molt que intentes esborrar les teues empremtes en la fugida, tots deixem un rastre. De nosaltres i de totes les nostres coses. Algú vol fer-me desaparèixer?